Soc Lluís Salvador d'Àustria, però el nom complet és... Lluís Salvador, Joan Bautista, Tomeu Panyol, Carlos, Pere, Toni, Cristian Dior. I de Borbó. I que no és guapo aquest nom? Per on podeu dir? Archie. Vinga, no tinguis por. Que a Mallorca no hi ha rius. A mi m'encantava la cultura. Sí, Jo n'he fet vos sempre pitjor. festa fan de la cultura. T'agrada? Aquest t'agrada? Ai, cuchi, cuchi. A Mallorca me coneixen per escriure el llibre Die in Balearen in Blolbluhemlen Sindrel. i perdut de vacances se necessiten per a triu. Era una dona molt fàcil. A tot deia que sí, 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 sí. Sí. A més, jo vaig ser el precursor d'estudir-me a les Balears. Si ara hi ha tant alemanys a Mallorca, en part... És gràcies a mi. Gràcies per dedicar-me un carrer a prop de les avingudes on les treballadores de carrer fan un gran servei a les Balears. Adéu. Gràcies. Cuchi, cuchi.